És el punt culminant del concert. Unes 90.000 persones van omplir pràcticament el Camp Nou. L'ambient festiu, però també de reivindicació. Els organitzadors, encapçalats per Òmnium Cultural, van demanar als polítics que s'afanyin. Els nostres representants democràtics han d'anar concretant un camí que és complicat i que no pot ajornar-se. A la tribuna, representants de CiU, Esquerra i Iniciativa. No hi eren ni Artur Mas ni Duran i Lleida per motius particulars. Del govern hi van assistir 6 consellers. Avui a Catalunya traduirem els sentiments en paraules, les paraules en música i aquest crit de llibertat, de volem decidir lliurement el nostre futur. El concert va significar el retorn d'alguns artistes ja retirats. Un dels clímax va arribar amb Elèctrica d'Arma. Diango va ser un dels més aplaudits i Paco Ibáñez l'únic que va cantar en castellà. Peret va posar a tothom dempeus. Entre les moltes versions va destacar la de Pau Alavejos i Cesc Freixas. A la segona part, Lluís Llach va ser l'estrella. El cantant de Verges va començar igual que el concert del 85 al mateix estadi, a capella. I el colofó el va posar després de 6 hores de concert el mateix Llach amb la cançó Tossudament alçats.